Soc en Roger Plata, soc un dels socis fundadors de la microcerveseria de Sabadell i el que ens dediquem és a fabricar i vendre cervesa. En el nostre establiment fem tot el procés, des de l'entrada de les matèries primes, les elaborem i un cop la cervesa ja està acabada la posem a la venda en aquests tiradors. I a part d'això també servim, per acompanyar la cervesa, servim tapes, entrepans i elements d'aquests. I de tant en tant també fem algun curs d'algun tast i algun curs de formació. En Farouk, tant ell dona assistència a lo que és la part de barra, tant a prendre nota, a servir les comandes i a cobrar les mateixes comandes, com també ens dona assistència a l'elaboració de tapes i entrepans que fem pels nostres clients. I això encaixa molt bé en la seva formació que ha tingut tant a sala com a cuina al Vapor Llong. I el que valorem molt positivament és que, per una banda, té una experiència formativa molt adient a la tasca que està tenint ara mateix i a la vegada tenim el suport d'un centre de formació local que ens garanteix que realment aquesta tasca tant de formació com de suport hi és. I per altra banda creiem que per ell serà molt positiu guanyar aquesta experiència laboral perquè en unes futures possibles búsquedes més endavant que pugui tindre treball, si ell té una experiència laboral en un establiment com aquest, creiem que se li serà molt més fàcil trobar altres feines del mateix tipus.